Hola a tots, avui estem en aquest programa per entrevistar a una de les filòsofes més importants del segle 355 abans de Crist. Aquesta és Hipàtia. Abans de començar, parla'ns una mica per sobre la teva vida. Doncs mira, jo vaig néixer al 365 abans de Crist. Soc una seguidora del pitagorisme i neoplatonisme i vaig ser una eminent professora de matemàtiques a l'escola d'Alexandria i a la meva casa. Què et va portar el teu pare? El meu pare, un escriptor científic conegut a la meva ciutat, em va portar al món de la filosofia i de les mates per les seues qüestions i investigacions i sempre em deia que era molt perfecte. Ara, una de les preguntes més importants i que més s'ha fet la gent. Per què va ser important a la història de la filosofia? Vaig ser important a la història de la filosofia perquè vaig aportar una gran labor als camps científics de les matemàtiques i de l'astronomia. ¡Quita, niña! Ole! Ole! Ai. Qui va ser la primera persona que va investigar sobre el sistema heliocèntric? Copèrnic, perquè va elaborar la seva primera exposició sobre un sistema heliocèntric dient que la Terra girava al voltant del Sol. Vale. Ara, quin era el teu pensament? El meu pensament era el que coneixem com corrent neoplatònica, que és les idees, la creença de les idees reals que no són el mateix que el món material que ens envolta. Quin models que t'he vist! Ai, ai, ai. Vale. Quines creences religioses tenies? Jo era pagana i no creia en cap religió, només en déus que eren de la religió dels monoteistes, cristianisme i judaïsme, però eren falsos. Llavors, què va ser el paganisme? El paganisme és la pràctica de la religió politeista i que no era acceptada per les religions com el cristianisme i el judaïsme. I com veu ressuscitat? En el següent programa ressuscitarem. In the next program we will resurrect more dead people. Casa. ¡Ay, qué bueno! Y ponte en la teletienda. ¡Y a la meva casa! En el següent programa... In the next program... María, vete fuera.